A l'Ajuntament de Barcelona hem dissenyat una estratègia per a les persones que hi treballen. Ens servirà per fer un pas endavant cap a una organització més humana, resolutiva, innovadora i que s'anticipa als nous reptes de la ciutat. L'hem estructurat en 5 línies d'actuació que contenen diversos projectes. 1. Benestar de les persones. La qualitat de vida a la feina és fonamental per a l'equilibri físic, mental i emocional. Sentir-nos bé, motivats i útils és clau per a un bon rendiment laboral. Amb els projectes Pla d'Igualtat, Usos del temps, Tracte personalitzat i Salut física i emocional, avançarem cap a una organització on homes i dones tinguem sempre les mateixes oportunitats. També on fem ús del nostre temps de manera saludable, igualitària i eficient i on rebem una atenció personalitzada al llarg de la nostra vida laboral. Tot en benefici de la nostra salut física i emocional. 2. Creixement professional. Les expectatives de desenvolupament professional incentiven i motiven els professionals. Per aquest motiu, impulsarem 3 projectes. Pla de desenvolupament professional, recursos d'aprenentatge, selecció al dia i diversa. Serviran per ampliar les metodologies i eines per desenvolupar les nostres capacitats d'innovació i d'anticipació a l'entorn. Alhora, repensarem el sistema de selecció dels perfils idonis que han de treballar amb nosaltres. 3. Desenvolupament organitzacional. Els aspectes culturals determinen el clima laboral i fan possible que les organitzacions aconsegueixin resultats excel·lents. Nosaltres apostem per tenir una cultura sòlida que guiï el nostre dia a dia, que consolidarem amb aquests 4 projectes. Pla de comunicació interna, direcció per valors, impuls a la innovació i harmonització de condicions al grup municipal. Amb aquests projectes, fomentarem els pilars que han de sustentar la cultura corporativa i que hem de compartir i enriquir conjuntament tota la plantilla municipal. 4. Transformació digital. Necessitem una organització 100% digital. Per això, hem de seguir impulsant les tecnologies en els llocs de treball i produir els canvis culturals per assolir aquesta transformació. Professionals digitals, organització digital i analítica augmentada. Amb aquests 3 projectes aconseguirem multiplicar les nostres competències digitals i aplicar-les als processos diaris de treball. Si prenem decisions més fonamentades gràcies a les dades, ens avançarem a les respostes que necessita la ciutat. 5. Dimensionament i valoració dels llocs de treball. Per poder prestar els serveis públics que necessitem avui, però també demà, hem de preveure els perfils professionals adients. Amb els projectes Dimensionament sostenible dels llocs de treball i valoració dels llocs de treball, aconseguirem l'equitat, la coherència i l'adequació dels llocs per a cada àmbit organitzatiu. Alhora, valorarem cadascun dels llocs de treball mitjançant un procés participatiu i formularem itineraris de carrera i mobilitat. A l'Ajuntament, ens preparem per als nous reptes amb persones compromeses amb una organització emprenedora que treballa per Barcelona.